La pala és una de les eines més importants que es té al front. Sense la pala no pots construir-te la teva defensa. Sense la pala no pots fer-te trinxeres. Sense la pala estàs fotut. Les pales es recomanen que siguin plegables. Les no plegables són molt més grans. Si és plegable, guanyes aquest pam. Una pala plegada, ficada amb la seva funda, molla, es pot ficar a la motxilla a darrere i no notes que la portes. El sistema de plegat és molt senzill. És una arandela que puja i baixa, que deixa moure un eix en què fa que la pala es plegui. Quan puges l'arandela, fa tope amb la pala, que és metàl·lica, i per això no es plega. El que sigui plegable dona dues opcions. Amb aquesta posició tens molta potència. Amb aquesta posició pots treballar més còmode. També permet clavar i posar els peus, pressionar amb els peus. Claves i amb el teu pes entres, fas palanca i surt. Claves, poses els peus, fas palanca i surt. La manera d'agafar-la és amb la mà aquí i amb la base ben estret perquè no se t'afluixi, perquè no es tanqui, reforçat. I es clava i s'estira, es clava i s'estira. El moviment no ha de ser només de braços. Si l'acompanyes amb el cos, la massa del teu cos més la força de clavada, entraràs més i podràs treure més terra. Aquest tipus de pales militars estan pensades per motius. Aquí i aquí tenen serra. En un moment donat pots arribar a tallar fusta. La part d'aquí està esmolada. Serveix per tallar. Pots utilitzar com a destral. En casos extrems de combat, la pots utilitzar com una arma. Recomano molt fermament tenir una pala, ni que sigui en el cotxe. Us pot treure de molts embolics.